El fet de poder fer un doctorat a Catalunya o a Espanya ja de per si ja és prestigiós perquè hi ha molt poques beques, tant privades com públiques. O sigui, primer de tot és que és molt difícil poder fer un doctorat aquí pel fet que hi ha molt poc finançament i la porta que m'ha obert la principal és, com t'he dit, és el poder realitzar un doctorat aquí a l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya i això ja és una porta molt gran, vull dir, per la meva experiència personal, sobretot. La biotecnologia és el camp de la biologia que s'encarrega, o que ens ajuda a desenvolupar tecnologies, o sigui, eines, per poder millorar tant si, per exemple, la vida humana a la Terra, com la vida humana a l'espai, la bioremediació, l'estabilitat dels ecosistemes. L'enginyeria biomèdica, en aquest sentit, seria una enginyeria que veu també de la biologia, perquè la medicina veu de la biologia directament, i intenta solucionar problemes tècnics des del punt de vista de la biologia i de l'enginyeria per solucionar problemes mèdics. Des de les coses més bàsiques, com podria ser la producció de cervesa o iogurt, també, per exemple, els testos kits que es fan els altres tipus de test de Covid també són biotecnologia, vull dir, és fer PCRs, que és la reacció aquesta per amplificar cadenes d'ARN i també es podria considerar biotecnologia. Està molt bé després el fet que hagués pogut comparar jo el que vaig fer allà o com era allà amb l'Institut de Biotecnologia i Biomedicina de la UAB, que tot i tenir segurament menys recursos es feien coses igual de bones. Per tant, no sé, això em va servir per dir, escolta, aquí també es fan coses decents i molt decents i per tant no cal anar-se a la Universitat de Cambridge per fer bona ciència, tot i que el nom sigui Cambridge. Per als científics, quan la majoria, quan ens fan preguntes d'aquestes, sempre ens curem en salut i diem que no ho sabem perquè no ho sabem. I és molt difícil. A la ciència està molt mal vist dir una cosa o dir coses com a certes si no estan comprovades i no se saben del cert. Per tant, una opinió meva és que, la meva opinió és que no sabem gairebé res del virus ni de com porta replicant-se dins de la nostra societat i transmetent-se dins de la nostra societat i queda molt per saber encara. Fins que no hagi passat un temps no ho sabrem.